Avui som al camp municipal de futbol Bosc de Tosca, on hi juga el club Escola de Futbol Bosc de Tosca. I estem amb el seu president, el Xavi Cros. Què tal? Xavi. Bona tarda, benvingut. Com estem? Escolti, 13 anys de president. 13 anys de president, en un club sí. Que té més de 40 anys. 43, concretament. I creus que és el tercer president. Sí, sí. Això diu moltes coses. Vol dir que, ostres, no? Hi ha una fidelitat i la gent i els presidents hi fan feina i fan anys. Sí, la veritat és que sí. Content de fer 13 anys ja que estem al club i, en certa manera, molt... doncs identificat i amb una feina que intentar no defraudar la gent que hi va haver abans, que hi ha gent que hi porta des del principi, des que es va fundar el club. Després te coneixerem, eh? Suposo a tot l'esforç anem cap allà, de gent que hi ha treballat molt, però anem a veure tot aquest entorn. Doncs endavant. Que clar, és un entorn espectacular, eh? Poder estar aquí en sí. Plena zona volcànica, no? Diguéssim. La veritat és que estar aquí és un privilegi, rodejats de volcans, al costat de la Fageda, amb un entorn per practicar esport immillorable i amb un poble on la veritat només podem tenir paraules d'agraïment, que ens tracten molt bé. I la feina que feu, ho diu l'himne, no? De gaudim, sí. Siguem amics... No, una miqueta la idea aquesta és de... És obvi que la pilota és important, el futbol és important, però també són nens, s'han de formar persones. No? Per descomptat, aquí està clar que l'esport, amb el futbol concretament, doncs és un esport on es va competir i on l'idea sempre és intentar guanyar, però sempre si té clar una cosa a tots que és que a part d'intentar formar futbolistes, volem intentar formar persones, que els nens estiguin a gust, per descomptat tinguin les portes obertes a tothom, que tothom pugui disfrutar del futbol i... Penso que si Bosc de Tosca està creixent, sobretot és per això, per no perdre aquest esperit familiar i aquestes ganes d'estar units tots plegats. Esperit familiar, és un dels adjectius també que quan he buscat i llavors vull conèixer la història de la Fundació, que m'han dit que és molt curiosa també, però que és una família, realment és això, no? És sí, 24 equips, però molt familiar. Sí, des de sempre. Lògicament, Bosc de Tosca, amb 43 anys d'història, vam començar sent un club molt, molt petit, on s'ha anat fent gran, però sí que l'esperit aquest doncs, de que no es perdi el contacte molt directe, molt proper, amb tota la gent que hi ha aquí, on ens trobem, parlem, disfrutem plegats, doncs això no es pot perdre. I familiar fins al punt que s'organitzen diverses coses. Algunes esportives, com el memorial que es va fer al setembre, Enric Rubà, sí. Que s'ha pogut tornar a reprendre després de l'època de la pandèmia, no? Malauradament l'any passat no el vam poder celebrar, aquest any a més el contents perquè el vam poder celebrar per partida doble, perquè sempre és un torneig d'alevins que fèiem cada any, i aquest any hem fet per duplicat amb alevins i benjamins, i contents perquè és un torneig que ha anat agafant envergadura, on han vingut equips d'arreu del món, equips de Romania, de Japó, de Bèlgica, i llavors, per descomptats, equips de primer nivell de Catalunya, inclús hasta amb la participació del Real Madrid. Llavors, molt contents perquè és un torneig que ens fa especial il·lusió, perquè se'n recorda el nostre president, que serà etern, jo sóc el president, però nosaltres aquí aquest club té un president que serà etern, on el tenim molt, tot i per desgràcia ens va deixar l'Enric, però el tenim molt viu i seguirà molt viu perquè segurament gràcies a ell el club va agafant aquesta magnitud que està agafant. Deia organitzant coses familiars com aquesta, aquest torneig meravellós que organitzeu i amb aquesta repercussió que té, i d'altres més lúdico-festives, que podria ser el concurs de paelles i cagaburro? Explica'm això, perquè... Sona una mica estrany, eh? Sí. De fet, és tot plegat, va unit, perquè és el nostre dia de cloenda, on volem precisament això, no? Que el club sigui una família, que ens trobem tota la gent que juga al club, estigui aquí, llavors, per descomptat, que tota la gent d'arreu, de comarca o de província que ens vulgui acompanyar, doncs, més que contents. El cagaburro sorgeix d'una iniciativa del primer equip, precisament, on volíem recaudar fons per sobreviure al club, doncs per portar diners al club, i es tracta de, precisament, una cosa ben senzilla, de fer 3.200 caselles al camp de gespa. 3.200 caselles, on les dividim d'un metre quadrat cada una, on deixem anar 5 burros, que sé que són una mica estrany, i on caga el burro doncs hi ha uns premis bastant atractius, que és un sorteig previ que tota la gent del club doncs, ven aquestes butlletes. Llavors, abans, per amenitzar-ho, quedem al matí, organitzem una diada on hi ha infables, on hi ha tot d'activitats esportives relacionades amb el futbol, i llavors al migdia, per unir-ho i perquè la gent encara hi tingui més al·licient, doncs cada equip fa un arròs, i llavors ells mateixos, un membre de cada equip, puntua per saber quin és el millor arròs, que lògicament té un premi, i el que acabem buscant és que sigui una gran festa, on tothom s'ho passi bé i duri fins que tot s'acabi i tothom content. Tinc dos dubtes. El primer, hi ha bar? Perquè allò sí que queda la línia mateix i tot, no hi ha el bar de...
No, no. Bueno, sí, sí que tenim un línia a cada costat, que és el que aixeca, i la veritat és que a vegades doncs, els hi poses i en un moment tot es fa i en altres... Això era l'altra pregunta, que quan ja dura això? No ho decidim nosaltres. Se'ls hi donen a menjar abans o...? No, es va comprovar que els burros és un animal que constantment defeca i bueno, llavors sí que acaba durant 3-4 hores, però com que sempre hi ha actes i la gent aquí s'ho passa bé, doncs passa molt ràpid i ens ho passem molt bé. Meravellós, i a més, sobretot, no? La diversió no ha d'estar perquè està lligada, no? Ha d'estar justament lligada a l'esport i a passar-s'ho bé amb tota aquesta... El que dèiem, tots volem competir, tots volem guanyar, però tenim clar que el que hem de fer és educar persones, que tenim molts nens i ells el que han de fer és créixer com a persones. Gràcies, Xavi. Tenim ganes de conèixer més coses. Doncs esteu convidats i us hi esperem. Gràcies. Ara el que fem és veure gols, que ens agrada veure gols. En aquest cas, toca veure com han anat els equips catalans de la segona ref.